Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem com cada matí prenent el pols a l'actualitat de la ciutat amb diferents qüestions. Avui per parlar de memòria democràtica, avui per parlar del programa que s'ha preparat des de l'Ajuntament de Tarragona i que aquest 2022 se centra en un homenatge als deportats tarragonins als camps de concentració nazis durant la Segona Guerra Mundial. Avui en volem parlar amb Jordi Piqué, arxiver, historiador, director tècnic de la Comissió de Memòria Democràtica de Tarragona. Jordi Piqué, molt bon dia. Molt bon dia. Per què els deportats tarragonins als camps nazis són els protagonistes d'aquest programa de memòria democràtica? Bé, entre d'altres coses perquè ja s'han anat fent diferents edicions d'aquest programa anual de la memòria democràtica a Tarragona. I més o menys sempre ens anàvem centrant en algun tema o altre. L'any passat, per exemple, va ser el 14 d'abril, el 90è aniversari de la proclamació de la Segona República, i no havíem fet res encara centrat en el tema dels deportats tarragonins als camps nazis. Aleshores vam pensar que aquest era un any escaient per centrar-nos en aquest tema. No? Mm-hmm. Els actes comencen aquest dimecres, 6 d'abril, s'extendran al llarg de tot l'any. N'hi ha moltíssims, de molts formats, no els podrem repassar tots, en tot cas hi ha informació que tindran a la pàgina web, però sí que valdria la pena destacar que els actes principals se centraran al voltant de principis de maig, no? Sí, primers de maig és quan volem fer una mica centrar l'atenció sobretot en el tema d'aquests deportats. Cal pensar que Tarragona en aquells anys, als anys 30, inicis dels 40, era una ciutat de poc més de 30.000 habitants, i tenim en aquests moments dades de 42 deportats a camps de nazis, dels quals 22 van morir assassinats, un consta com a desaparegut i 19 van sobreviure. Clar, és molta gent, això. I aleshores, el que farem a primers de maig, a part d'inaugurar una exposició concreta sobre un camp de concentració, el camp de Sachsenhausen, al pati Jaume I, també hi haurà un acte central, crec que és important perquè no ho havíem fet encara mai, això, no? És un acte de sensibilització de la gent jove. I aleshores, al Teatre Tarragona, al matí, hi haurà alumnes dels tres instituts públics, el Tarragona, el Pons i Car i el Martí Franquès, que durant aquest darrer trimestre a l'aula han anat desenvolupant diferents treballs al voltant d'aquest tema. Aleshores es concentraran allà al Teatre Tarragona, cada institut farà una activitat. També tindrem la presència d'alguns familiars de deportats que explicaran una mica doncs, com ha estat la seva vida, de saber que són descendents directes de deportats. Hi haurà un passe d'il·lustracions que ha fet els alumnes de l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona, també relacionats, il·lustracions relacionades amb aquest tema. I finalment hi haurà una actuació de l'Associació de Músics de Tarragona que van acceptar arranjar unes peces musicals que va compondre Ricard Garriga, un deportat tarragoní, i que les va compondre a Mauthausen, no? Bé, tot això complementat amb la inauguració de la restauració del monument de l'Àmic que hi ha al Camp de Mar, que bona falta li feia, perquè des de l'any 85 que es va posar, doncs s'ha anat fent malbé, una ofrena floral. També es vol posar una placa als deportats tarragonins a Sant Pere i Sant Pau, amb una plaça de Sant Pere i Sant Pau, per ja que quedi definitiu. I hi hauria segurament el 6 de maig, estem pendents encara de la fundació que ho fa, hi haurien aquestes Stolperstein, aquestes llambordes de memòria que es posen davant de l'última residència coneguda de cada un dels deportats. Això segurament mirarem a veure si es pot fer ja el 6 de maig. Això serien 24 llambordes? 24, sí. Perquè m'imagino que són allà on han pogut localitzar l'últim domicili dels deportats, no? Exacte. Tenim dades de 42 deportats
deportats, però només coneixem la seva última residència de 24. I d'aquests 24, 12 van ser assassinats, 12 van sobreviure. Això també serà al voltant de principis de maig. Sí. Recuperant aquest acte del Teatre Tarragona del dia 5 que comentava i recuperant aquesta tasca que estan realitzant els joves alumnes de tres instituts tarragonins, aquesta sensibilització de la gent jove és precisament un dels principals, és una de les prioritats del programa d'enguany? Jo crec que és una de les principals prioritats, també novetat, tot i que en darreres edicions sí que el que s'havia fet i molt era les visites als espais de la Guerra Civil i de la repressió franquista amb alumnes d'instituts, gairebé van passar 2.500 alumnes amb aquelles visites que es feien, no? Clar, ara volem sensibilitzar directament els alumnes amb el tema aquest de la deportació i del que va ser la bogeria més gran que va haver al segle XX. No? I jo crec que és un bon moment perquè ara que estem assistint al desastre de la guerra a Ucraïna, doncs crec que és un moment ideal per intentar, des de la nostra situació de confort relatiu, perquè estem en una societat que viu en pau, doncs fer una mirada per poder mirar d'entendre què significa i què comporta una guerra d'aquestes característiques. Mm-hmm. Això pel que fa a la gent jove, pel que fa a la gent gran, que siguin familiars d'aquests deportats, n'han trobat o les dificultats? Perquè m'imagino que, clar, la immensa majoria van marxar a l'exili al final de la Guerra Civil Espanyola. N'han trobat familiars d'aquests deportats? Hem trobat uns quants deportats, sobretot no tots són gent encantadora i predisposada a participar en les coses que s'estan fent, però, per exemple, hi ha el Llibert Tarragó, fill del Joan Tarragó, que era el bibliotecari, la persona que tenia com una mena de biblioteca clandestina dins del camp de Mauthausen. Doncs el Llibert Tarragó, que ha publicat recentment un llibre que tot just es diu Heretar Mauthausen, que vindrà a presentar el llibre el dia 6 de maig. També des del Cercle Guillem Oliver, que es fa una revista anual, hi hauran diferents articles que copsen aquestes inquietuds o aquests records de diferents familiars de deportats. Això, com dèiem, serien alguns dels actes principals al voltant del mes de maig, però ja dèiem que el programa de memòria democràtica s'extén al llarg de tot l'any i no es tracta de fer una llista exhaustiva de tots els actes, però Jordi Piqué, quins en voldria destacar? Potser més enllà dels que ja hem comentat. És que n'hi ha 36 i amb tots els formats, com ja s'ha dit, no? Des de visites, rutes, guiades, projeccions, teatre, música, les conferències, que són habituals, les presentacions de llibres, però, per exemple, a mi m'agradaria destacar que el dia 26 d'abril hi haurà un homenatge a la lleva del biberó de Tarragona, és a dir, amb aquells biberons que es van veure obligats a tindre que anar a la guerra, al bàndol republicà, i que la majoria d'ells van lluitar a la batalla de l'Ebre. Aleshores, aquest homenatge serà una conferència d'Assumpta Montellà, que és la darrera investigadora que ha escrit un llibre sobre la lleva del biberó, però després també projectarem i estrenarem un audiovisual, un documental en el qual es recullen tots els testimonis dels darrers biberons que quedaven encara que vivien entre nosaltres en els últims 10 anys. No? Ara ja no n'hi ha cap, però doncs Pere Godall, el Gabriel León, el Pedrol, hi han 6 o 7 o 8 biberons que en el seu moment els vam enregistrar i que ara ens agradarà recuperar com una mena d'homenatge que els hi fem amb ells, no? Un audiovisual que es diu Joves de la Guerra. Mm-hmm. Sí, perquè aquí la memòria oral, no?, dels que han marxat els darrers anys, o si encara hi ha algun supervivent, és fonamental per mantenir viu aquesta qüestió, no?, el dels deportats als camps nazis. Clar, clar. És bàsic, no? Aleshores, clar, com que ja no pots anar a les fonts directes perquè, doncs, malauradament ja no queda ningú de nosaltres, doncs o bé anem enregistraments que es van fer en el seu moment o bé els familiars, no? Mm-hmm. I després ja al setembre
La programació canvia una mica i se centra sobretot en la repressió franquista sobre el magisteri republicà. Aleshores, a més a més, es deriva cap al port, no? El port de Tarragona, doncs, que han fet, assumeix una exposició del mestre que volia ensenyar el mar, el Benages, i hi haurà també un cicle de conferències relacionat amb aquest tema, el tema del magisteri republicà, com va ser represaliat durant el franquisme. És a dir, un homenatge als mestres. Als mestres. Republicans. Sí. A l'educació que va impulsar la República als anys 30. Exacte, sí, sí. I que va ser anorreada pel... Evidentment, gairebé el 80% del magisteri republicà, dels mestres, mestres i mestresses republicans, van quedar represaliats. Mm-hmm. El 80%. Clar, això és l'objectiu dels programes de memòria democràtica de Tarragona, que miren de posar en valor tots aquests temes. Però arribem, encara que arribem, però arribem tard? Sí, arribem tard. I ho hem de reconèixer com a societat? Sí, jo crec que sí. I això és una cosa que s'hagués hagut de... Jo crec que s'hagués hagut de fer a inicis dels anys 90. I, a més, era un bon moment per fer-ho. Però, esclar... Per què era un bon moment en la dècada dels 90, com a molt? Bé, jo crec que políticament, tant el govern espanyol com la situació política, per dir-ho així d'una manera genèrica, hagués permès i hagués assumit i hagués acceptat que es fes aquesta recuperació de memòria i de confrontar-nos tots plegats amb el mirall del nostre passat com a societat, no? Jo crec que es va estimar més fer-ho, diguem-ne, tot això, abocar-ho cap a l'oblit. No? Això probablement l'any 78 no es podia fer. Entenc que els equilibris de forces entre el que era el règim dictatorial i les forces, els partits i els sindicats democràtics que estaven amb molta inferioritat de condicions, no podien negociar res de tot això, però a inicis dels anys 90 sí. A inicis dels anys 90 això es podia fer. I a més, jo crec que és una de les coses que serveixen i que donen més valor a una societat perquè es pugui convertir veritablement en democràtica. No formalment en una societat democràtica, sinó una societat convençudament democràtica. I això no es va fer en aquell moment. Per tant, portem molts anys d'endarreriment, a part de la injustícia social, que és el no reconeixement de les víctimes, dels seus familiars, dels desapareguts, tot això que també és un tema a tenir en compte. No? Mm-hmm. Aquesta inacció segurament també és la que ha portat a que moltes famílies, també, de deportats, no? Per exemple, l'hagin mantingut. I són històries anònimes que hagin quedat arraconades, oblidades, durant molt de temps, fins no fa gaire. Sí. Sí, sí. Elles mateixes, aquestes mateixes famílies, no n'han volgut parlar, no? Exacte, jo crec que tal com anava tot plegat, doncs el silenci, la por que es va imposar damunt de tots els 40 anys de dictadura democràtica, que això és una evidència, després ja en democràcia, com que ningú els hi reconeixia ni tenia interès per recuperar aquests temes, més aviat van fer com a tancar pàgina, no? O passar pàgina. Passar pàgina d'una manera exterior, formal, a dins del seu sentiment. Hi havia el que hi havia, òbviament. Mm-hmm. Doncs per treure de l'oblit aquestes víctimes, en aquest cas del nazisme, els deportats tarragonins als camps de concentració dels anys 40, hi ha totes aquestes activitats previstes dins del programa de memòria democràtica de Tarragona, que arrenquen aquest dimecres 6 d'abril i que s'allargaran durant tot l'any amb un munt d'activitats que ja anirem desgranant a mesura que vagin arribant les dates. Però les principals, com hem comentat avui, se centren al voltant dels primers dies de la primera quinzena del mes de maig. N'hem parlat amb Jordi Piqué, director tècnic de la Comissió de Memòria Democràtica de Tarragona. Jordi Piqué, moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Jordi Piqué, arxiver i historiador tarragoní, que avui ens ha enmarcat en aquest programa de memòria democràtica, una de les qüestions centrals que hem volgut abordar aquí, al Bon Dia Tarragona.